Hola a tots i benvinguts un dia més al canal. Avui us porto un altre vídeo de transformant la nostra roba, però aquesta vegada a nivell bàsic. Veureu que si esteu començant en el món de la costura ho podreu fer i no serà a nivell hardcore com el que vaig fer anteriorment de transformar una camisa amb un bralet. Resulta que l'altre dia vaig fer netejar de samarretes que ja no em posava i algunes era com, ostres, encara tenen alguna cosa que m'agrada però les trobo molt avorrides, així que farem 3 projectes super senzills i ja està. Comencem! La primera transformació serà super senzilla i és que unirem 2 samarretes amb una partida per la meitat, ja veureu, molt fàcil. El que voldré fer és agafar aquesta samarreta d'aquí, la uniré amb aquesta d'aquí, que és com m'agrada molt, però la trobo com molt infantil, me la vaig comprar a Londres, el meu primer viatge, llavors és com que li tinc carinyo, però ja no me la poso. Així que, com les dues tenen negre, blanc i vermell, pot quedar molt guai unir-les per la meitat. Coses a tenir en compte. L'ideal és que les dues samarretes siguin com del mateix estil, o sigui, que més o menys tinguin la mateixa amplada. No podrem juntar una samarreta oversize amb una super ajustada perquè quedaria com molt raro. Així que l'ideal és buscar 2 samarretes més o menys del mateix tamany. Aquí tenim una de samarretes a tallar per la meitat per aconseguir tallar-ho bé i que no quedi molt xapuza. El que hem de fer és doblegar la samarreta per la meitat, així, o sigui, fent coincidir els punts de l'esquena i tal, i llavors simplement sense por fotre-hi la tajada per aquí. I en aquesta, com és un pelín més estreta que la negra, el que faré és, en canvi de tallar just pel centre, tallaré com un dit més endins. Així tindrem aquest marge per augmentar l'amplitud. Vale, un cop tinguem ja tallades les 2 samarretes, ens quedarà una cosa així, més o menys serà això. Llavors, ara el que hem de fer és passar una costura per davant i per darrere. I per fer la costura el que hem de fer és posar el dret d'una de les parts de la samarreta cap amunt i el dret de l'altra samarreta cap a baix. Vale, per cosir aquest tipus de teixit, que és punt, el teixit de samarreta, es pot cosir amb màquina normal. Us recomano que utilitzeu la puntada zig-zag perquè aquesta puntada dona certa elasticitat, que al cap i a la fi és l'elasticitat que té aquest teixit. Jo en el meu cas tinc la sort de tindre una overlock, que és una màquina que fa aquest tipus de puntada que, si us mireu una samarreta de cotó qualsevol, els laterals i la cisa segur que la trobareu. Llavors jo tinc la sort de tindre aquesta màquina, així que la costura que faré als centres serà amb aquesta màquina. Samarreta. Agafaré aquest polo d'aquí, que el tindreu ja super avorrit, perquè és el polo que vaig fer al tie-dye, el polo que vaig brodar, i és com l'estampat i el brodat m'encanta, però la forma de polo no. Així que crec que li trauré el coll, i el que sí que farem, com és com molt llarg i ample, el transformarem una mica en crop top. El tallaré una mica, li posarem una goma que l'ajusti i llavors serà com per tenir l'efecte aquest d'ajustat a la cintura i una mica de volum. També pim-pam, molt ràpid. Llavors crec que tallaré com això d'aquí així. Llavors ara simplement és fer-nos una marca aquí, podem clavar una agulla per tindre el punt de referència i llavors tallar tot el baix igual. I també hem de tallar la goma que posarem a la cintura. Per això agafem una goma i simplement la passem al voltant de la cintura i agafem una mida que ens apreti però que no ens ofegui. Llavors, per tallar el baix i que ens quedi igual, jo tinc aquí l'agulla de cap que marca per on vull que quedi un cop tallat. Llavors el que podem fer és doblegar per la meitat
igualant els baixos, i com tampoc ha de ser un tall perfecte i que ens quedi mil·limetrat, tenint aquesta referència aquí, tallem així recte i ja està. Llavors, ara per crear el canal que anirà al baix de la samarreta per tal de ficar la goma i que quedi tot fronzit, hem de tenir en compte l'amplada de la goma. En aquest cas és una goma de 2 centímetres. Això voldrà dir que farem un canal de 2,5 centímetres i per fer-ho hem de doblegar 2,5 centímetres més 1 centímetre de costura. Això voldria dir que hem de marcar 3,5 al baix. Això ho dobleguem cap a dalt i un dels centímetres el dobleguem també cap a dins i cosim per aquí. Això ho haurem de fer a tot el baix, deixant un tros més o menys així d'ample sense cosir, que serà per on posarem la goma un cop ho tinguem tot cosit. Bueno, i comentar que el canal va per la part interior de la samarreta. Això és l'exterior, que queda polit, només es veurà la costura que fem, i aquest, el doblec, queda per la part interior. Per passar la goma, simplement amb un imperdible clavem, tanquem, i això és el que ens ajudarà a passar-ho per tot el voltant. Goma amb imperdible, ho passem pel forat i l'anem passant fins treure la punta per l'altra part. Un cop tinguem ja la goma passada, que tindrem ja els dos caps fora, el que hem de fer és muntar-la i passar-li repunts per reforçar i fixar, o sigui que quedi ben fixa. I després ja simplement ens quedarà acabar de tancar el forat que havíem deixat, que és simplement tirar el centímetre cap a dalt i cosir. I ja per acabar el polo aquest, el que faré és tallar directament el coll, ni descosiré ni res, tallaré a res amb molt de compte i fora. Per últim tenim aquesta samarreta d'aquí, que és una bàsica, no té res. M'encanta el color, però és això, és com me la poso i és molt avorrida. Així que el que vull fer és crear uns túnels aquí al lateral per poder ajustar la llargada que vulgui i crear com uns fronces aquí al cantó que ja li donarà aquest toc especial. Aquesta última samarreta em ve molt llarga, que ja va bé perquè el que volem fer és que hi hagi teixit per poder fronzir aquí al lateral. Però, tot i així, li tallaré una franja d'uns 8-10 centímetres. Llavors, amb aquest teixit, amb aquesta franja, farem els túnels aquí al lateral per poder passar una cinta que serà el que ens ajudi a fronzir. El bo que té el teixit de samarreta és que no es desfila. Això vol dir que si volem no cal fer aquí el baix polit. Ho podem deixar tallat així a sang i si estirem una mica veureu com es cargola i ja està. O sigui, no es desfila, no hi ha perill a que es trenqui. Ara el que farem amb aquesta franja, primer de tot, serà tallar dues tires d'un dit més o menys d'ample, que seran les tires que utilitzarem per fronzir. I després del que ens quedi farem els túnels. Ara aquest rectangle el que hem de fer és tallar per dalt i tallar per baix per tal de dividir-ho en dos. Amb la samarreta donada la volta, o sigui la part interior cap a fora, ara cosirem els túnels als laterals. Per fer-ho hem d'agafar els rectangles que acabem de tallar i els hem de col·locar aquí. Primer de tot hem d'agafar la mida, el llarg, amb una cinta mètrica
mesurem d'on a on anirà cosit. Jo el que faré és deixar un dit de marge aquí a la cissa i un altre dit al baix. Per tant, necessito un rectangle de 28 centímetres de llarg. Aquest és un dels rectangles i el que faré serà tallar a 28 centímetres més 2 que utilitzaré per polir les dues sortides, és un total de 30. Ara aquest rectangle el que faré és fer-li un polit aquí que simplement serà 1 centímetre i cosit. Ara que ja tenim polit els dos extrems, l'hem de col·locar al lateral. Aquí el que farem serà també doblegar els laterals cap a dins per tal de polir aquesta part del rectangle. Ho col·loquem bé deixant el dit per dalt i el dit per baix i el que hem de fer és passar un repunt per aquí, un altre repunt per aquí per tal de fixar el rectangle al lateral de la samarreta i finalment fer un altre repunt pel mig. Així el que farem serà crear dos canals. Aquí ja tinc cosit els laterals i com podeu veure aquí hi ha un canal i aquí l'altre. Llavors el que hem de fer ara és passar la tira aquella llarga que hem tallat al principi per aquí, passar-ho per aquí, donar-li la volta aquí i tornar per l'altre canal.